He baixat. Comencem els ordinaris i tenim a la marca per arribar a l'excusa. Ens va de 2024. Primer comencem a votar la incorporació del conveni d'arrelament. Sí, avant. El primer punt, el primer, el segon, tercer, quart, cinquè, sisè i setè punt, el sisè punt, el sisè, són actes de ple ordinari 6/2024, del ple extraordinari urgent 7/2024, del ple extraordinari 8/2024, de l'acte extraordinari 9/2024 i del ple extraordinari suspès del 29 de novembre. I després del ple ordinari del 13/2023. Són actes que no s'havien passat. Ja. Jo tinc alguna cosa de cada una de les actes, ho vaig dient i no sé, ho tinc apuntat, si voleu, també us ho passo. Ho tinc una per una perquè, clar, sempre mirant una per una. Llavors, a la primera, per exemple, no surt qui fa els pregs, ni la pregunta ni el grup. Trobo que potser nosaltres ho donem per fet, però igual que qui respon, saps? Que crec que s'hauria d'afegir, perquè si algú agafa un acte d'aquí 6 anys, doncs dirà això que ho ha preguntat i això qui contesta, no? Llavors, això passa en unes quantes, però la primera surt. I després també, per exemple, en algunes intervencions surt com si ho fes allò títol individual. Crec que també s'hauria d'afegir el grup, en plan, ostres, doncs, hem posat el grup d'entesa, igual que si contesta la Laura d'un grup o si contesta l'Aleix d'un altre, no? Però això crec que us demanem... Les intervencions també? No, generalment hi ha molts pocs punts que estan comentats, alguns sí que ho tinc, però aquí al preordinari al 6/24, per exemple, que és ordinari, això no surt a l'apartat de pregs i preguntes, ¿vale? I en un dels punts no surt qui tampoc, saps? Qui està fent l'aportació. Llavors, al segon, a l'extraordinari urgent, també crec que s'hauria d'afegir, en aquest cas, a les intervencions a les que faig jo, perquè a les teues sí que surt l'alcaldessa, però que s'afegeixi el grup, també us demanaríem que s'afegís. Al punt extraordinari, al 8/24, no consta el vot de la FIC i, en canvi, sí que surt com a assistent. O sigui, una de les dues coses està malament, perquè si està bé l'Aleix, o sigui, va votar, segur, i surt com si votéssiu tots com se diu, CM, això, compromís municipal, o no sé com sortiu, però el vot de la FIC no surt. Només surt, s'aproven el vot favorable els regidors de compromís i d'entesa, i el mateix, van posta manifesta que s'afegi això. Este era el cas del pujar el preu de les escombraries, per exemple, en este punt. Després, al mateix ple, al punt 3, que era el de l'ordenança fiscal, tampoc consta el vot de la FIC, i vam demanar que s'afegís en acta, que també constés, diguéssim, la nostra argumentació pel qual votàvem en contra, que era el del Sallar, que votàvem en contra, 1, perquè defensàvem una gestió pública, però 2, perquè també estàvem aprovant una ordenança d'altres serveis que ja es donaven al poble i vam posar l'exemple de peluqueria. O sigui, això pot constar. Jo no tinc cap problema en fer un correu, perquè se va dir el ple i vam demanar que constés. O sigui, que si hi ha alguna cosa o hi ha algun dubte, ho repassem, però si accepteu que consto, per favor. I el mateix, i repassar això, perquè està alguna malament de l'assistència a la FIC. El 4 està bé, perquè no hi ha res, que és el que es va suspendre. El 5, acords modificació pressupostària per suplement de crèdit, també vam demanar que constessin les nostres argumentacions i no surten. No sé què és suspès, El ple extraordinari suspès del 29 de novembre, sí. I ara Falten les argumentacions que vam fer, 2 línies, saps? Però en plan, votem en contra, ho tinc apuntat també. Aquí no, però ho puc passar. Però tot el que pugues passar també, perquè actes que no he redactat ell. Ja. No, que ja ho entenc, però és més que res, si accepteu, jo us ho explico per dir, hòstia, doncs s'accepta o no s'accepta, saps? I el mateix, a l'ordinari, al 13/23, no surt ni qui fa els pregs ni qui fa les preguntes. I a banda que hi ha un munt de faltes d'ortografia, que això també, si algú hi pot fotre una mirada, perquè hi ha moltíssimes.
O sigui que si s'accepta, jo no em fa res passar-ho en correu electrònic o les 4 notes que tinc ho anar dient, saps, sobre l'acte, però bàsicament és això. Sí, bueno, són coses també una mica de formalisme que també... A veure, lo dels grups està clar que s'hauria de posar perquè si no tampoc no és bé el posicionament. Voleu votar totes juntes? A veure, nosaltres si s'accepta tot això votem tot a favor i ja està, es corregiu. Sí. És el que et dic, si pots facilitar la feina. Sí. Ella acaba d'arribar, són actes que no he redactat. Jo te ho passo apuntat en un correu, us ho passo els dos i així també... Perfecte. El punt número 7 és la dació de comptes dels decrets del Sí, l'altre dia vaig vindre a veure decrets, però n'hi ha un dels últims, que ja aprofito, com los passem per ple, que hi ha lo del Departament d'Empresa i Treball, lo del Servei d'Ocupació, de la subvenció línia col anticipada. Això és que ho ha sol·licitat l'Ajuntament? Sí, vam tornar a sol·licitar de la col. Lo de la col aquí, a la Terra Alta, també és una subvenció que és bastant difícil que te la donen, perquè també s'ha de complir uns perfils molt clars i en quant a immigració i tot, i és bastant difícil que te la donen. Tot i això, vam pensar que no estava bé més demanat, perquè primera sempre va haver suport tant a la brigada tant a la banda de neteja com a la de manteniment. Per tant, i a més dones l'oportunitat a les persones a inscriure's al nou laboral d'aquí. La van donar 2 anys, vull dir que també hi ha possibilitats. Hi ha persones, és la sol·licitud el que s'ha fet ara. Vale. I després també volíem preguntar el 421 i el 422, que són els ajuts de la Dana, que això és últim. Això, l'Ajuntament no ho ha fixat per fora, i aquí als despatxos administratius també, hi ha una gran platja d'humitat i dalt també hi ha com una esquerda i tot que ens va fer durant els aiguats de la Dana. Va venir també el delegat de govern, li vaig comentar i tot, i va dir que ho demanessin, perquè, clar, si has sortit les floritures i s'ha fet la dieta aquesta i tot, a partir d'això diu demaneu-ho perquè és una conseqüència, ni que no hagués sortit al moment exacte. No són temes de camins ni d'això? No, el camins està inclòs també. Ah, vale. Però també s'ha demanat tant a la Generalitat com al govern central per això, perquè hi ha per una banda l'Ajuntament i per l'altra els camins també. Vale, ja està, era el que no havíem vist. Però també són 2 subvencions que en menys de 48 hores les van fer. O sigui... Ja. Que són express, estes. Sí. Ara passem a informació d'alcaldia. Em falta el conveni, no? Ai, perdó, ara no pensava. No l'havíem incorporat. Sí. Hi ha el conveni d'arreglament que van passar un conveni perquè els ajuntaments poguessin aportar cadascú el nostre punt de vista. De moment s'ha donat a 4 pobles, el Pinell de moment no ens ha tocat res de les subvencions que donaven. Tot i això, els 12 pobles de la comarca signarem el conveni perquè és un projecte de 3 anys i no vol dir que si ara no ens donen que no ens puguem beneficiar d'alguna subvenció. Ara s'ha fet, però tot i això no és el definitiu, no, Marc, si no ho tinc mal entès? No, este és com... Vull dir, primer els cedits, ara falta també la firma de l'acte del delegat de part d'Incasòl. Aleshores, la consellera podríem dir que és una de les parts, després està la part dels ajuntaments, que és la que anem ara a firmar, i igualment Incasòl serà com un esborrany que ja formalitzarà l'oficial, i ja després vindrà la part d'Incasòl, que és com si veieu al final, és el que vaig preguntar per correu, faltarà ells que incorporen la data de la firma per part d'Agurri Serramonter, que intervé en nom i representació de l'Institut Català del Sòl. Vale. Aquí, a la proposta d'arreglament que es va demanar? Aquí es va demanar, vam presentar, com està el projecte dels pisos sènior, se va demanar i després també, al principi semblava que hi hagués molts diners, se va demanar la compra del quartel. Però després van anar reduint
I no va entrar ni els pisos sènior ni va comprar el quart de polo, ja vam quedar fora ja. Vale. No, nosaltres, o sigui, ja coneixem el programa d'arrelament i ja estem a favor. Ara sí, ara la informació de l'alcaldia. El primer és que ja està la plantilla estabilitzada, tota la plantilla de l'Ajuntament. Només hi ha hagut canvis al sector de la brigada, perquè dos dels operaris que treballen actualment s'han quedat fora de les places i ha entrat una persona nova. Només hi havia 4 places demanades, que penso que és una mica, bastant just, però estan les 4 demanades i clar, els dos operaris han saltat i ha entrat un de nou. La resta de places s'han quedat en les persones que ja estaven treballant ja. Pel que fa al pressupost del 2025, ja ho vam dir també al ple extraordinari que anàvem comentant, vam decidir que, com que es marquia d'estar aquí a l'Ajuntament, que el lògic era elaborar l'ENEM i se va preguntar si es podia prorrogar el del 2024 perquè, clar, entre que arriba bon desembre, que ja és bastant inhàbil i tot, anava a pressa i corrent no tenia sentit. Se prorrogarà el del 2024 i així al gener ja us podrem ficar tots a treballar i ja us cridarem també tal com vam quedar. Hi ha també les plaques del pavelló, s'han instal·lat les plaques del projecte que quedava que nosaltres també, estan instal·lades i estan instal·lades. Després també, com a altre punt, s'ha fet obres a l'entrada del poble per la banda de Miravet, encara estan per acabar, però les llums també s'han anat retrasant una mica. En l'assessorament de Diputació i les està executant una brigada. Per això ara hem parat, perquè al desembre llums i coses de Nadal han anat sortint més coses. I també com a últim punt, que suposo que heu vist, els actes del Nadal. Doncs això. Esteu invitats també a passar per tots, faltaria. Passarem a tots els que podrem. No diré que no hi res més perquè al ser tancament d'any i tot... Vale, fem brecs i preguntes. Bueno, mira, això de repassar les actes ha anat bé perquè he trobat l'acte justament del 27 de desembre de l'any passat. Se va dir a informació d'alcaldia que havien donat la subvenció de la llar d'infants i que en breu se faria la licitació d'obres. Llavors ha passat un any i no sabem res d'aquest tema. Sí. Voldríem saber com ha quedat. Sortien que m'ho havien donat, però allò que vam comentar que no sortien ni admesos ni exclosos. I ara, en novembre d'enguany, perquè també al juny vam parlar que no teníem res encara que sortigués que realment no l'havien donat, al setembre vam tornar a parlar, o sigui, hem anat parlant diferents vegades, i ara en novembre va arribar un requeriment que feia falta als planos arreglar unes portes que se va fer que els lavabos estiguessin oberts a l'aula perquè així es pugui controlar i sabeu que des de Salut tampoc no es permet això i hi havia una porta. Es va arreglar això i es va tornar a enviar. I ens va arribar que estem encara pendents perquè falta passar un control a Barcelona, no? Sí, exacte. Vam enviar vam tornar a enviar per anar a... Crec que el divendres passat, ara fa una setmana, clar, acaba d'incorporar, ens donem compte que com que acabava el mes per ficar un recurs. I clar, jo dic que mira, vam fer més que a temes comunicatius perquè ens estaven dient que ens faltava la resolució de la Direcció General d'Obres o així. Vam trucar jo a Tortosa, als serveis territorials, em van dir que no estaven, que ells no portaven el tema de subvenció del Next Generation perquè està dins del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Ens van dir que ells estaven més encarats al tema de docència, perquè era el Departament d'Educació, que tocava a Barcelona, no em van agafar el telèfon, vaig enviar el correu a un departament del Next Generation de la Gencat, tampoc es van contestar. Són els amers informatius que ens estaven dient estan demanant-nos que aportem la resolució de la Direcció General d'Obres, però és competència seva. Llavors vam dir que efectes de subsanació no podien fins que ells no resolgueren.
Aleshores va quedar ahí. De moment no tenim ninguna resposta i això va ser el que va passar. Jo, és que d'este tema tampoc ens han fet pesats, hem anat donant, temps i ho anàvem preguntant a secretaria i als plens. M'ha sobtat, perquè justament l'any passat vam fer, no vam fer pregunta, se va dir a informació d'alcaldia que s'havia donat la subvenció. Uns mesos abans també se va fer una comunicació per part de l'equip de govern que s'havia donat la subvenció, però jo he entrat, per exemple, dintre l'apartat d'esta subvenció a Gencat, van haver 7 períodes per a poder presentar, l'Ajuntament se'n va presentar 4, el primer nosaltres, l'altre a 3 més, la setmana passada va sortir l'última resolució i tots surten com a denegats. Cada un pel seu motiu, però tots surten com a denegats. Llavors, és com, ostres, jo entenc que hi ha requeriments i demés, però és que ha sortit el 7è període, que era l'últim, al qual entenc que es podia acollir, i surt denegat, o sigui, és de la setmana passada. Ens vam acollir per això, perquè nosaltres des del departament tenim que estem admesos. Vale, jo dic que genera una confusió en aquest sentit, perquè llavors totes les resolucions... La tenim vosaltres, la tenim nosaltres també. Totes les resolucions són en negatiu i se publica, o sigui, me miro les bases, hi ha 7 períodes, i a cada període hi havia una d'inadmesos i exclosos i resolució definitiva de cada període, 2 resolucions. I clar, sortia inadmesos i exclosos, vaig pensar, ostres, doncs potser surt a la definitiva, saps? Però és que a la definitiva i de l'últim període tampoc surt. Llavors, clar, el que mos xoca... el que mos xoca és això, és que 2 vegades, o sigui, des de l'equip de govern s'ha dit que s'havia atorgat la subvenció. Per nosaltres atorgar és, tinc una resolució que diu que me la dona. I si no, jo ho entenc així, i si no està en tràmit, l'he demanat, me la poden donar, no me l'han demanat, he requerit... No vam dir que se'ns havia atorgat, però que encara... Però no surt a cap puesto. O sigui, no surt a cap puesto i surt en una informació de ple, hi ha una carta que vau fer molt al principi, perquè nosaltres vam fer també unes comunicacions referent a aquest tema en què s'havia donat la subvenció. I resulta que falta 1 any i mig i seguim igual i no hi ha cap resolució de la gent dient que se li ha atorgat. Home, doncs mos preocupa el tema, però sobretot també a l'hora de donar la informació, que ojalà es dono, i ojalà poguéssiu solventar-ho ràpid, perquè tot això són mal de caps i són històries. Ojalà contestant 2 coses, i ja us ho dic, i som els primers que ho celebrem, però saps? Volíem preguntar perquè no consonen les resolucions que es fan en cap de les comunicacions que ha fet l'Ajuntament. I això, volíem dir. Mos queda clar la situació, esperem que es pugui solucionar i no sé com i de quina manera ho farà el departament, perquè ja ha fet totes les resolucions, però que s'inventen alguna cosa, que també és la seva faena, no? Si ho ha de resoldre banda a banda, tot i que és estrany, però que ho resolguen. També en este ple, justament fa un any, se va parlar del tema de la Font del Broi, d'això de la Che, i es va dir que se mos facilitaria la comunicació que havia rebut l'Ajuntament. Sé que és de fa un any, però simplement que no s'ha facilitat. Se va dir que s'havia rebut una comunicació conforme tallarien l'aigua del Broi, això surt aquí en este ple. I vam dir, ostres, ens agradaria la comunicació per la part de responsabilitat que poguéssim tindre, perquè justament també, i ho va fer el regidor que avui no està present, ja m'agradaria que estigués, però d'alguna manera ens vam sentir senyalats i se va dir que es facilitaria, ja t'ho dic, per assumir responsabilitats, potser, no ho dic en cap sentit, però ha passat un any i no s'ha facilitat. I el mateix en el tema de l'àrea d'acampada. N'hem parlat, a l'últim ple vam passar una moció, però hem demanat 3 vegades aquí, en este ple, just fa un any, també se va dir que es donaria compte, no? Com una mica d'exercici de transparència dels ingressos que hi havien hagut anualment i tampoc se va fer. Puc passar, no hi ha problema. A mi si em dius, és tan fàcil com passa quan vulguis, però no, aquí no ho posa així i jo tampoc ho vaig entendre així, ja passaré. A veure, també el tema de... Vam preguntar en este mateix ple, l'any passat, el tema dels fons nuclears, i se va contestar que s'estava, o sigui, que una part a la llar d'infants, una part al coworking i una part a les millores del camp de futbol. Volíem saber en quin punt estan els fons nuclears. Els fons nuclears... Si ja s'ha justificat una part, si es pot... No s'ha justificat res encara, perquè els fons nuclears també, encara després a l'estiu ens van fer tornar a omplir tots els papers perquè ens donaven la segona part del 2023 i en principi han d'arribar els diners ara abans d'acabar l'any.
Però ja tenia una bestreta a l'Ajuntament per començar a treballar en aquests projectes. Ja està, de manera es va començar a treballar, sí. I com s'ha començat a treballar? Tenim els projectes del que es farà al camp de futbol, del que es farà al coworking. El coworking sí, tenim el projecte, el camp de futbol ja està fet, la llar no. O sigui, el que falta és executar. Sí, i ara tenim dos que falten. En 2 més, I llavors, bueno, en este ple també l'any passat vam demanar lo de que se retiressin les carpes de l'àrea d'acampada i de més, doncs demanem lo mateix, perquè ha passat el mateix l'any passat que enguany, que és que segueixen estar muntades, i com a preguntes, fora ja d'este ple del repàs de les coses que quedaven penjades de fa un any, voldríem saber com està el tema de l'aigua del Mas de Motella. Bueno, doncs parlar-ho, Santi, de l'aigua. Doncs encara estem pendents, com et vam dir moltes vegades als productors, estem pendents de que la Constitució de la Txe ens dona el vistiplau del pou que estigui donat d'alta. Actualment tenim un pou, però que està donat d'alta, la Constitució Hidrogràfica de l'Ebre. Per tant, no podem, com no és nostre, encara estem esperant la resolució de la Txe, que està enviat tots els projectes, s'ha enviat tot, està treballant a treball, i estem esperant la resolució de la Txe, perquè us diu, i és vostre, podeu fer el que vulgueu o el que vulgueu en aquest punt. Per això t'ho vaig comentar també que... La llum, jo pregunto més de cara a la llum, o sigui, hi ha subministrament elèctric ja allí? Allí tenim subministrament elèctric, però també t'ho vaig comentar que tenim un projecte que, si nosaltres demanem a la indústria que ens dona d'alta, que en principi nosaltres no podíem més demanar perquè està fent la llicència del Txe, O sigui, no està a l'alta, que arriba la llum ja ho sé perquè es va connectar quan estàvem nosaltres. Sí, no està a l'alta perquè o sigui, vam fer un estudi per donar d'alta el que és el comptador. Sí. O sigui, per tindre llum dintre, el que vam veure és que hi ha unes diferències i unes mancances molt importants per donar d'alta. Hi ha unes mancances molt importants elèctriques dintre del que és la part elèctrica de el que és la caseta. S'ha de tenir uns interruptors i hi ha un projecte de 5.000, si no recordo mal, 5.000 d'euros a gastar. Només per poder donar d'alta. Ja, però això vol dir fa un any que ja ho teníeu encomanat i que ja estava treballant. A veure, de 12 anys esperant-ho també. Sí. No, ja no, però jo contrasto les últimes coses que s'han dit aquí. Sí. Nosaltres el que farem és, amb el que podem fer és gastar-nos 5, 6, 7.000 euros, o portem un any i mig, quan va costar 12 anys ni es va donar d'alta, ni es va apuntar a la Txe va contactar amb altres per anar amb l'alta, i no va donar l'alta, i es va molestar per la Txe. A partir d'aquí, nosaltres el que farem és, quan la Txe ens diu el pou i és vostre, podeu actuar, després no us podeu gastar els seus diners, o podem donar solucions per gastar els seus diners. Nosaltres gastem els seus diners fins que la Txe no ens diu o sí, no sé, trobo una incoherència. I el que faríem, doncs, demanar una subvenció, el primer que demanar és demanar una subvenció per a el que sigui d'un pou, el que demanar és, esteu, el temps en correcte funcionament? Vull contrastar dues dades que a banda se poden demostrar en els papers que hi ha a l'Ajuntament i no em farà res vindre a buscar. Crec que s'han dit dues coses que són errònies. O sigui, la primera és que el pou passa a tindre la concessió el juliol de l'any 2022, un conveni que vaig signar jo mateixa. Per tant, fins al 2022 l'Ajuntament no podia fer cap tràmit. Fins al 2022 el pou és del Ministeri i qui havia de fer els tràmits era el Ministeri. A partir d'aquest any 2022, que el pou ja entra en sessió de l'Ajuntament i és la sessió d'ús i es poden fer tots els tràmits. El que no ens vam gastar res, crec que ho ha estat a tots els plens els últims anys i sabreu, si heu vingut a veure les factures i demés, que es van fer dues adequacions. Una inclús quasi que s'aguantaven pinces, la de les línies elèctriques i també una adequació dels comptadors. I els últims problemes per donar l'alta no eren per mancances a l'equip elèctric, era per un tema entre la baixa i l'alta tensió. Ho dic perquè això és important i ho marca una mica. I a partir d'aquí la concessió de la Txe, l'Aquamed tenia concessió de la Txe i Aquamed quan dona el pou, s'hauria de revisar, té concessió de la Txe. La que no tenia concessió de la Txe era l'aigua del Mas de Motella, era l'aigua del Broi. Ho dic per no confundir si estem confundint una cosa amb l'altra. La concessió de la Txe era l'aigua del Broi. El pou d'Aquamed ja te'l donen, o sigui, se fa una sessió d'ús. En un paquet de coses. La Txe, inclús abans que estiguessis tu, la Txe va enviar moltíssims correus aquí.
perquè l'Ajuntament enviés el que sigui, el que demanava la Che, per a posar el pou de cada Ajuntament, o sigui, per a posar, no en dic en marxa, per a posar en servei. La Che no envia correus, envia notificacions per escrit. I si me'n trobes una que no s'hagi contestat del Mas de Moteller, notificacions, que entre administracions una notificació té un període i s'ha de contestar. I si en trobes una de la Che en referència al Mas de Moteller que li pertoca a l'Ajuntament i que no s'hagi contestat, me la portes al pròxim ple i et demanaré disculpes. Perquè serà un error meu i responsabilitat meua, però és que no és el cas. Com a mínim els anys que jo he estat aquí. Jo li dic, abans que estessis tu, com a alcaldessa, s'ho va enviar notificació. I com a regidora, que també vaig estar, o sigui, al final, les repassarem. El Mas de Moteller mos queda clar com està. Sí que m'agradaria també que constés aquí com a pregs i preguntes el tema de l'oferta d'estabilització dels treballadors, mos queda clar, no cal contestar-ho. Com a prec és que pensem que sí que és una cosa important, que no sé, que al final m'ho hem enterat pel carrer d'alguna manera, que hi havia canvis en algunes informacions que no sé si potser de cara en fora la gent ha entès que significa una estabilització dels treballadors, etc. Com és este procés. No sé, que com a prec si ho volíeu dir o ampliar la informació, perquè penso que s'ha d'explicar aquests processos, que no és que ara has dit tu canvio, o la gent se pensa que avui en dia encara es contracta a dit, no? I crec que s'ha d'explicar. I això és més un prec que ja ho deixem al vostre criteri. Després també voldríem saber, i sabem que no es pot contestar aquí, però sí que si o informalment o en una reunió quan us vingo a veure, si voleu aprofitar el dia del pressupost, alguns anys d'aquest Ajuntament sí que es feien ajuts directament a les entitats en unes bases i en les quals les entitats justificaven aquests ajuts. Ara es porta una dinàmica que s'havia fet alguna vegada també puntualment, no ho dic com a crítica, ho dic simplement que es porta més una dinàmica de pagar factures l'Ajuntament directament, que acaba aprofitant una entitat, però que al final que acabéssim l'any i saber quina ha sigut la col·laboració en les entitats. És a dir, si s'ha fet un sopar i s'ha pagat X, que se sàpiga que s'ha col·laborat en l'ull del bou en aquest import i en aquestes despeses, que no és ni per l'import ni per les despeses, però sí que saber una mica quina és la col·laboració. No sé si això, si voleu aprofitar, jo què sé, quan fem la Comissió Especial de Comptes, quan féssim el pressupost, perquè si no, clar, hi ha factures que tu no saps si això és d'una entitat o d'una altra. Si no ho posa el concepte de la factura, jo no sé si s'ha pagat una discomòbil al futbol, ho dic perquè, per exemple, ho vaig veure, o si s'ha col·laborat, com se va col·laborar en l'ull del bou, no? Tindre clar una mica com se col·laboren les entitats. Després també ens va sorprendre una factura que hi ha del MIR, que aquí sí que m'agradaria que estigués el regidor. Hi ha una factura... Una factura d'un senyor que va estar molt temps de regidor aquí, que es diu del MIR, i si és veterinari, factura en concepte de 3 toms a l'Ajuntament, ara deu ser promotor de festes, però penso que després de tots els disbarats que va arribar a dir aquesta persona al ple, veure aquesta factura, si més no, sorprèn una mica. La factura és perquè els 3 toms, clar, animals, el veterinari és del MIR, si et sorprèn a nivell personal és perquè teniu les vostres rencilles, també faltaria més, però està justificat des de l'associació així, perquè és el que vas dir, les bases no estaven prou clares o no es van saber interpretar prou bé i la secretària al moment va considerar que era més pràctic pagar les factures a les associacions en l'import que hi havia a les bases que fer-los un ingrés directe. Per això està la factura en nom del MIR. Però del MIR no és l'associació. Entenc que hi ha una associació. Del MIR és un particular... Tampoc no és l'associació el sopar del col·lectiu. Ja, entenem... O sigui... Factures o d'altres coses de les altres associacions. Sí, però al final me refereixo al concepte. Un sopar d'un col·lectiu serà pernil, pa i pastes. És l'autònom que va presentar la factura. Sí, però vull dir... A veure si... Hi ha 2 coses. Una, no és un tema personal, perquè si fos personal no ho preguntaria al ple, m'apanyaria jo a casa, me sabria més greu o menys la factura. Ho dic únic a nivell de factura de... Se paguen diners públics una factura que al concepte hi posa 3 toms.
saps? O sigui, no hi posa res més. Saps? És en plan, en concepte d'organitzador, community manager, organitzador de la festa, que senyor, bueno, ara potser entenc per què va deixar de ser regidor, potser preferia facturar que ser regidor, però a nivell de concepte, o sigui, avui que no em poden contestar, això mateix no està per defensar tampoc. a nivell de concepte, pues, una mica ambigua, perquè si dius, ostres, mira, són 3 toms, o és que no sé, és que dintre de que penso que no seria la millor manera, però sàpiguen que ha anat allò. Perquè si vam fer un dinar, els dels 3 toms, igual que s'ha fet en el col·lectiu que es va organitzar, que l'Ajuntament paga el dinar. Si jo no me queixo de la col·laboració que fa l'Ajuntament en una entitat o en una festa o en els veïns que s'organitzen i que digo, ostres, concepte, han anat a dinar tots o s'ha fet un esmorzar tantes persones perquè van organitzar això. Ostres, perfecte, no hi ha problema. El problema és una factura... A títol individual. A títol individual i que no especifique en què es gasten estos diners. Especifica el què? Pues això crec que com a mínim, no sé, si és un dinar que el paga l'Ajuntament, perquè si no són conceptes que no es poden facturar, perquè si no ja ho facturaria directament l'Ajuntament, que necessiten camisetes, que necessiten X. Bueno, que necessiten camisetes. I és Que m'ho estic inventant, sí, però ho saps. Si es paguen camisetes, tu saps que jo m'han camisetes, però en què han anat aquests diners dels 3 toms? Clar. En què s'han gastat? A veure, la millor manera està clar que no és així la facturació. No, però en què s'han gastat? Bueno, Estos 500 euros... Però qui paga és l'Ajuntament? L'Ajuntament ha de saber. En principi s'han gastat en el cuidado dels animals. Bueno, això tu penses tu, allí no ho posen que s'han gastat. A veure, hi ha moltes de factures que poden entrar d'una cosa i una altra. Però Però ha de posar ferratge, vacunes, però allí no hi poses res. Quan una subvenció al club, no mos diuen s'ho gasten i no s'ho gasten. Bueno, però ells justifiquen. Però ells justifiquen que tenen uns gastos. Ells porten factures. A veure... Però te porten la factura en nom de l'associació, no d'una persona personal. No te la porte Romano, Òscar o l'altre. Va en nom del club la factura. Sí, però el concepte quin era? 3 toms. Ho has dit tu, bueno? Sí, perquè ara vaig dir 3 toms, així tal qual. No, si és 3 toms, però trobar pels 3 toms, no? Bueno, això mos fa creure. A veure... Això mos ho creem. O sigui que si jo te porto una factura i te poso Quintos 2007, me la pagaràs. Per què no? I per què sí? Oi, perquè potser si he comprat el xocolate per als Reis. Sí, pues si hem parlat en este senyor i en els 3 toms i que s'ha de fer així pel que sigui, perquè no és clar, i de quina manera, pues farà d'una altra manera. Bueno, que sou coneixedors, que hi ha una factura, que no sabem en què aniran En què s'han gastat els diners, que suposem, tal com s'està dient aquí al ple, que han anat per algo dels animals que no sabem què és, i que es va fer així. Perfecte, doncs nosaltres ja entenem la factura així. Pensem que també s'hauria de ser més diligent en les factures, però bueno, mos va sobtar. Si hagués sigut un altre senyor en un concepte, o senyora, m'és igual, Haguéssim dit el mateix. Haguéssim dit el mateix. Si qui sigui hagués facturat així, el tema és que no veus en concepte de què, no? I després l'última cosa, que estàs més a nivell de curiositat, perquè l'altre dia també ho parlàvem amb més ajuntaments i la gent no sabia què fer o què no fer, que la Diputació va fer aquella comunicació dels aguinaldos, si fareu aguinaldos i tot això aquí, perquè sé que alguns ajuntaments, o sigui, hi ha com una sentència i la Diputació ha avisat a tots els ajuntaments que quedava com prohibit de fer aguinaldos i demés, i la gent estava així una mica... Sí, bueno, cadascú després, nosaltres us hem ofert un taller de cuina. Vale, doncs vinga, pim-pam, taller de cuina. Pues ja està bé. I ja està. I això, l'última cosa ja, que el tema que heu dit abans de prorrogar el pressupost, evidentment, o sigui, en aquesta època s'ha de prorrogar. La nostra opinió és, o sigui, preferim prorrogar si tenim ocasió de fer una reunió o de fer-vos enviar propostes, no sabem el model que volguéssiu, però sí que és veritat que tenim 3 o 4 coses que al final seran les que ja vam dir. Vull dir, si mires els plens ja les vam dir l'any passat, que eren les redaccions del POUM, també coses lligades en els fons nuclears, que si tenim ocasió
si al final només ha de ser un tema d'escolta perquè ja el teniu treballat, també agraïm la sinceritat de dir, mira, no, o sigui, me les feu arribar, o sigui, i això us ho dic d'acord, per no perdre el temps ningú, saps? De dir, mira, nosaltres el pressupost ja el tenim, no mos queda marge, o tenim les nostres propostes, però simplement a nivell de volem conèixer les vostres. Doncs jo us faig un correu electrònic i no mos cal invertir temps, que vosaltres segur que tenim moltes faenes aquí a l'Ajuntament i nosaltres també tenim les nostres. Si realment hi ha marge que penseu que hi ha alguna de les propostes que sí que es poden incloure en partida i que es poden executar, doncs ens trobem i tots es posarem una mica el que pensem o les nostres propostes pel pressupost. I si no, doncs també agrairíem això, saps? Que no perdre el temps a ningú, les fem arribar, les farem constar aquí un dia al pròxim ple ordinari i tots estan contents. Vale. Pues ho tenim tot.